Magnífic equipament de la Conselleria de Salut, del qual la ciutat de Sabadell estem molt contents d'ells. Des de fa anys, des del seu inici, és un CAP que és un referent dins del seu àmbit. Tal com ens han explicat, està molt implicat i imbricat amb la societat, amb la comunitat, i per tant són d'aquells exemples que ciutats com la nostra, barris com el de la Mina, necessiten l'empenta i la inversió pública per reequilibrar les diferències socials i poder ajudar a la població que té més dificultats a la vida, doncs, a poder-se'n sortir i sortir, en aquest cas, a l'àmbit de salut. Jo voldria remarcar que aquest equip d'atenció primària, que ja va ser impulsor en el seu moment de la reforma d'atenció primària del 85 i que avui hem pogut conèixer diferents professionals que ja porten 34 anys aquí des dels inicis, o el mateix director del centre i de l'equip, que en porta 28 i que va fer la residència aquí, que es va formar aquí perquè també incorpora una part docent important del que és aquesta vocació de ser metge d'atenció primària. I dir-vos que ara, en aquesta nova reforma, en aquesta nova estratègia d'atenció primària i salut comunitària, tornen a ser impulsors, tornen a ser pioners com a equip, i això és molt important com a país perquè és un exemple molt clar de com ens orientem a la comunitat, com cada comunitat, cada barri i cada idiosincràsia de la societat que tenim és adaptada en un centre que en aquest cas és molt integral i que incorpora diferents especialitats que les necessita el barri i que el barri les entén així. Les famílies venen moltíssim i és un centre de referència en tot i per tot. I com deia també l'alcalde, a part d'incorporar tota la part de CIR, d'atenció sexual i reproductiva de la dona, odontologia, pediatria i salut mental, que és molt important també en aquesta nova estratègia i en aquest impuls que ja es va iniciar la passada legislatura, també incorpora aquest centre, doncs, tot allò referent a polítiques de drogues, que aquí és important i que som pioners com a país, com a Catalunya, en polítiques de drogues de reducció de danys. Jo sóc dels que penso que sense les persones, el valor important de tota la feina que fem rau en la vocació, en la il·lusió, en l'esperança que hi posen les persones que hi treballen. I jo, la veritat és que avui m'enduc de tots vosaltres una impressió extraordinària. Penso que és un equip amb una il·lusió i amb una ambició enorme, que sap molt bé el lloc on està, que sap molt bé la importància que té tenir aquesta mirada oberta, aquesta mirada llarga, aquesta mirada transformadora, com avui és aquí, preocupats perquè en un mateix centre, doncs, no només abordem els problemes de salut, sinó que anem més enllà, no? Anem fins i tot intentem ja començar a parlar socialment de com es poden resoldre alguns problemes. Jo penso que aquesta visió holística, aquesta visió tan integradora d'un CAP en un barri com la Mina, em sembla un encert, i per això sobretot aquestes primeres paraules de felicitació a tot l'equip per aquest component humà, pel factor humà, que em sembla que és vital. Jo sempre dic que tenim uns professionals extraordinaris en la medicina i en la salut, en l'ensenyament, en els Mossos d'Esquadra, i prego que aquest país faci confiança en els seus professionals. Tenim els millors professionals que treballin, que exerceixin la seva tasca amb independència, amb el rigor, amb l'experiència que tenen, perquè són els que ho poden fer millor.